Gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tots i a totes. Recollint les paraules del meu company, avui per pantalla, però d'aquí no res, ja presencialment, i puguem-nos somriure obertament. Aprovació definitiva del Pla Local d'Habitatge. Primer de tot, jo voldria agrair les aportacions que han fet en aquest document en forma d'al·legacions dos grups d'aquest ple municipal, Esquerra Republicana de Catalunya i la UP. Les explicaré ara tot seguit. I agrair també un cop més la tasca de totes les persones que des dels serveis tècnics, des de diferents àrees de l'Ajuntament, però també des de la ciutadania en els espais malauradament reduïts que hem tingut per a la participació, s'han interessat i han fet aportacions a l'elaboració d'aquest pla. Crec que el document ja el vam explicar bastament en el moment de l'aprovació inicial i jo per això avui em limitaré a fer només dues consideracions. La primera, per explicar en què s'ha modificat el text, i això té a veure amb les al·legacions que s'han fet. Esquerra Republicana ha presentat un total de 6 al·legacions. En l'informe que portem a aprovació hi ha tot el detall. D'aquestes s'han desestimat 3 i s'han estimat total o parcialment altres 3. S'han desestimat la primera, que demanava una modificació de previsions d'habitatge que no depenen del propi pla, sinó que són descriptives del planejament que hi ha actualment o previst. Una estimada parcialment, que és aquesta que ens avança en el calendari, l'elaboració del registre de solars sense edificar. Per tant, el compromís que hi ha dintre del Pla Local d'Habitatge l'avancem en el calendari, no tant com demanava l'al·legació, però l'avancem. Estimada també l'al·legació que demanava la creació del registre de pisos desocupats, un projecte en el qual ja s'estava treballant previ a l'aprovació del Pla Local d'Habitatge. Es desestima una a la qual es demanava la delimitació de les zones de tanteig i retracte a la ciutat, perquè entenem que la complexitat d'aquesta delimitació és una tasca que ha de fer-se en el marc de la revisió del POUM. Estimem parcialment una proposta a la qual es posa de manifest la necessitat que el pressupost de ProUrsa reculli les accions o tingui en compte les accions que s'han de fer dintre del Pla Local d'Habitatge. I es desestima l'última i sisena al·legació fonamentalment perquè proposa qüestions que tenen a veure amb el funcionament de ProUrsa i en aquest cas el Pla Local d'Habitatge no és el document, no és l'espai on s'han de tractar aquestes qüestions. Pel que fa a les al·legacions del grup municipal de la UP, queden desestimades, tot i que no tant pel contingut, una mica per la forma, tenen una forma de proposta o a mode de reflexió, hem entès nosaltres, no són aportacions que es puguin directament traslladar a la redacció del pla, però en tot cas recollim evidentment les reflexions que fa al respecte de noves estratègies, d'estratègies que es poden afegir per augmentar el nombre d'habitatges del parc públic i també al respecte del desenvolupament dels sectors. I per últim, el text del Pla Local d'Habitatge queda modificat en el pla d'acció una millora tècnica que té la finalitat d'introduir la figura dels ajuts econòmics per a despeses relacionades amb l'habitatge, amb el domicili habitual, una qüestió que no s'havia introduït però que entenem que és important introduir-la perquè ens permet encetar una nova línia d'ajuts i, per tant, una nova línia de polítiques relacionades amb la millora de l'accés a l'habitatge. Això és el primer que volia dir, estrictament tècnic, i la segona cosa que volia dir era simplement una reflexió que ja he fet en aquest ple i també a d'altres espais al respecte de la necessitat important que totes les administracions, però més enllà de les administracions, tots els agents implicats en matèria d'habitatge intentem anar cap a un mateix objectiu en aquesta qüestió. Crec que hi ha molt debat per fer, tant políticament com entre els diferents agents, que hi ha matisos, que hem de reflexionar sobre quin és el paper de cada agent, de les institucions, per descomptat, del sector privat, dels grans tenidors, però també dels mitjans tenidors, del sistema judicial, fins i tot si m'ho permeten. Però en aquest escenari de complexitat i on hi ha molts agents que tenim coses a dir, coses a fer, eines com el Pla Local d'Habitatge, molt aterrada en el municipi i en les coses més tangibles,
crec que ens planteja diferents vies d'actuació, totes estan ja encetades i el que esperem, com quan es presenten tots els plans, que els mecanismes d'avaluació que tenim i que anem revisant ens permetin dir, quan acabi el seu període de vigència, que hem fet la major part de la feina que ens hem posat. Gràcies.